Doncs hola, benvingudes i benvinguts a l'Habitació Podcast, un podcast de la plataforma d'orientació preuniversitària preparats.cat, on parlarem de tot allò que potser no us expliquen de temes que us interessen molt, com les professions, els estudis, salut mental i un munt de coses més que segur que us agrada saber de la vida en general, no? Avui parlarem de tot el que no us expliquen del grau universitari en periodisme. I per això entrevistarem a la Deissou, que s'ha graduat fa poc de periodisme a la UVic i que ja treballa com a periodista i comunicadora en un mitjà de comunicació i una agència de comunicació de temes socials. I, a més, és una escriptora publicada perquè va convertir el seu treball de fi de grau en el llibre Abriendo Caminos. Benvinguda a l'habitació, Dei. Benvinguda. Gràcies per convidar-me. Com estàs? Gràcies per venir. Vale, doncs, presenta't una mica d'ell i sobretot ens interessa saber per què vas estudiar el grau en periodisme. Vale. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me. Em fa molta il·lu tornar a uni, la veritat. Sempre que vinc aquí és com tornar a casa, per tant em fa molta il·lusió estar al podcast de l'habitació. I com heu dit, em dic Deissou i vaig estudiar periodisme fa 2 anys, és que el temps passa molt ràpid. Sí, 2 anys i mig, més o menys, vale, em vaig graduar. I vaig estudiar periodisme perquè sóc una persona molt curiosa, crec que és l'adjectiu, molt curiosa, i des de petita sempre m'ha agradat saber què passa no, al món i entendre les coses, explicar històries, escriure, no? Parlar molt, parlo molt. I crec que aquests adjectius i aquestes característiques de la meva personalitat em van fer escollir la carrera. Grau. Sí. Molt bé. I com t'imaginaves la carrera? És a dir, abans de començar, tu vas dir, o algú et va dir, o algú et va inspirar, periodisme, no? Ens pots fer una mica com aquesta expectativa realitat? Què t'imaginaves i què ha acabat sent aquesta carrera per tu? Vale. Jo des de petita he sigut una friki de les notícies. En plan, jo dinava mirant les notícies. Uau! Mirant les notícies. Ostres. Sempre he tingut un interès per les relacions internacionals, què passa al món i tal. I llavors era una cosa que més o menys ja sabia cap a on anava, però sí que és cert que sempre he tingut al cap el periodista com una persona que explica i que escriu, no? I llavors de la carrera tenia les expectatives de fer moltes assignatures de redacció, periodisme d'investigació, tipus un 30 minuts, no? Llibres molt profuns. I que també ho hem fet moltes assignatures de redacció, català, ortografia, no? Però la meva sorpresa va ser fer assignatures molt diverses com fotografia, disseny, economia, o sigui, moltes assignatures que no m'esperava que estiguessin en un grau de periodisme. I va ser com aquesta sorpresa, que pot ser positiva, perquè el grau era com més plural i més divers del que de principi, de primera, es pensava que tindria el grau de periodisme. Clar, potser et va donar com unes eines que tu d'entrada no hi vas caure, no? Que també havies de fer bones fotos, que també havies de saber dissenyar una portada, que... Clar. Totalment. No m'imaginava. O sigui, en aquell moment, quan vaig veure les assignatures, no em tenia perquè havia de fer fotos, no? Ja, Ara sí. ara ho has vist. Total. Ara ja ho entenc. Però en aquell moment no em tenia pensar que tot seria com redacció, hi hagi investigació, i no em tenia com l'altra part més de disseny, fotografia, comunicació, i va ser com la sorpresa, no?, que em vaig emportar. De fet, ara que ja has acabat el grau i que de fet ja estàs treballant com a comunicadora i periodista, què els diries als joves espectadors que igual es plantegen estudiar periodisme? Què és per tu periodisme? Com definiries tu el periodisme? I de fet, també, quines són les feines més comunes que pot fer un periodista? Val. Jo crec que l'ofici del periodista, no sé si ha canviat l'ofici del periodisme o el context, no?, en el que treballa el periodista. Total. I s'envolta el periodista, clar, que són dues coses diferents. L'ofici del periodista en si, el que és un periodista, jo penso que continua sent el mateix de tota la vida, que és una persona que investiga, que explica, una persona que intenta explicar un fet que ha passat, no?, a la ciutadania, però en l'actualitat el context ha canviat, no? I els periodistes estem treballant en altres àmbits que abans no existien, no? Com és més del món de la comunicació, més de les xarxes socials, no? Per tant, sí que penso que en l'actualitat, quan et gradues, no tothom acabem treballant del periodista típic o del que tothom esperem, que és estar en una redacció, redactant o fent un stand-up o presentant un informatiu, perquè també es té molt la idea, no?, de ser periodista televisiu o en una ràdio, i hi ha molts formats
de comunicació i de fer periodisme que et podrà ser un Totalment. Totalment. Per tant, sí que penso que l'ofici en si, l'essència d'un periodista sempre serà la mateixa, que és intentar explicar fets i comunicar, però l'entorn en el qual estem els periodistes doncs, ha canviat molt. No? I llavors, doncs, com l'entorn ha canviat, doncs ens hem de comunicar de maneres diferents, no? I potser ara no tot es fa a través d'una tele, doncs puc comunicar el meu missatge a través d'un podcast o a través del meu perfil d'Instagram, de xarxes, però no sé, com que l'objectiu Continua sent el mateix. el mateix. Molt bé. Abans ja ho has dit una mica, però tothom que potser s'interessa per estudiar periodisme, potser és el que et va passar una mica a tu, potser li pot passar a molta gent, és pensar, ostres, jo quan vaig a estudiar això aprendré a escriure notícies, no? Però què més s'aprèn dins la carrera? Molt enllaçat amb el que comentava amb el Lluc, no? Que jo quan vaig començar la carrera venia com amb la idea de m'ensenyaran a escriure. I a mi sempre m'ha agradat llegir i escriure. I doncs milloraré la meva escriptura, llegiré molts llibres, que ho hem fet perquè hem tingut moltes assignatures, però hem après també a editar fotos, a fer disseny, a crear revistes. Per tant, totes aquestes assignatures no me les esperava i sí que ha sigut una sorpresa que he après i que, sincerament, crec que m'estan servint més que les altres, que eren més de redacció i allí, que també serveix, però en l'actualitat has de ser, com a periodista, has de ser una persona molt transversal, 360, i has de saber fer de tot. I sí que en molts llocs de treball et serveix més que sàpigues editar i portar unes xarxes que sàpigues redactar. I en el balanç crec que tira més l'altre perquè de primera, amb 18 o 19 anys, no li donava importància i deia, perquè m'estan posant aquesta assignatura que jo no puc fer fotos. I ara és l'assignatura que potser m'està donant feina, saps? Clar. Estrès, clar. Que jo com a consell diria, aprofito totes les assignatures perquè no saps quina et servirà després. 100%. Perquè jo ara em passo hores fent canvas. Sí. Totalment. Que era el profe de disseny. Tio, per què he de fer això? Que a mi no m'agrada, que jo vull redactar, tio. Tu saps ja amb el Canva, tio. 6 hores. Ja passa això. Passa molt. Però bueno, és que avui en dia és això, has de tenir uns perfils super polivalents i que puguis fer 1000 històries. Totalment. I també fa les feines, doncs, menys monòtones. També. Que tu tinguis opcions de fer 1000 coses també vol dir que no faràs sempre el mateix. Exacte. Bé, és que de fet Today has fet una cosa super especial perquè, bueno, suposo que tothom ho sap, no? Però al final de la carrera tots els alumnes han de presentar un treball de final de grau i en el teu cas d'ell va ser fer aquest llibre, no? Una mica, bueno, el llibre aquest ha sigut derivat, no?, del TFG una mica. Explica'ns una mica com va ser aquest procés, com vas arribar a fer això. Vale. La veritat que quan vaig començar a fer el TFG no m'imaginava que es convertiria en un llibre. A segon de carrera recordo que vam llegir un llibre, que ara no recordo el títol, perquè em va agradar molt, vale? I em va marcar, i era un llibre d'entrevistes a filòsofs contemporanis. I els filòsofs donaven resposta a les problemàtiques del segle XXI, però des de diferents perspectives. Però al final tots feien com una imatge, no? I em va agradar molt aquest llibre, i vaig dir, hosti, que interessant, no sé què, vale, guai. Després, a tercer, quan ens van dir, heu de començar a pensar en el vostre treball final de carrera, vaig dir, bueno, jo ja que passaré tantes hores fent una cosa, vull fer una cosa que m'agradi. I vaig estar pensant quines coses m'interessaven. I jo sabia que el periodisme i la comunicació era una cosa que m'agradava molt, però alhora volia fer una cosa com per la meva comunitat o com pel meu entorn, els meus orígens. I vaig estar pensant. I a xarxes socials va haver com aquest punt, no?, del Black Lives Matter i tot això. I vaig començar a conèixer referents africans i afrodescendents a les xarxes. I van dir, seria guai, no?, conèixer aquesta... O sigui, m'agradaria conèixer aquesta gent, no? I com que volia conèixer aquesta gent, però alhora volia fer un treball relacionat amb el que jo estava estudiant, vaig com intentar enllaçar-los. Sí, i vaig contactar amb ells perquè són gent que treballen en el món de la comunicació i molts són periodistes, perquè ens donguessin com respostes de com l'ofici del periodisme impacta en la manera com expliques les notícies o dius les coses en la vida directa de certs col·lectius. I vam començar a fer entrevistes amb aquests referents i en aquestes entrevistes parlàvem de la seva trajectòria fins a arribar a ser comunicadors o periodistes, els obstacles que s'han trobat, no? La identitat dels afrodescendents catalans, ja que tenim aquesta dualitat de ser... Mai saps com qui contestava? Quan et fan aquesta pregunta, no? Doncs parlem d'identitat, de periodisme, mitjans de comunicació,
i vaig anar fent entrevistes. I quan teníem moltes, el meu profe de TCG, que també m'ha ajudat un munt, o sigui, jo crec que aquest llibre sense el Raül no l'hagués fet, vam dir, això té forma de llibre. I així va anar. O sigui, va ser una cosa que va sorgint a poc, no va ser una cosa com pensada, però la idea de que sí que volia parlar amb aquestes persones hi era. I amb el temps doncs, van agafar la forma i vam dir, doncs podem fer un llibre. I això, que vam fer el llibre. Va ser tant entrevistes. Que xulo. Que guai, realment és superinteressant. Bueno, l'ensenyem per si algú el vol consultar. Es diu Abriendo Caminos, de la DSO. I res, que realment amb el TFG pots tractar temes superinteressants i segur que si hi ha algú que no ha començat aquí la carrera que encara, que n'està escoltant, és com queda molt lluny, però acabes trobant un tema realment molt guai que vols fer. Que Disfrutar molt. Jo també. La veritat. És una part com molt, molt guai de la carrera, almenys per mi. És com que culmina la carrera, no?, en aquest treball, i m'agrada molt fer-lo. I segur que tu també. Jo, veieu que jo vaig acabar aquí, no? Clar. Total. Molt xulo. Sí. A tu ja t'interessaven els temes socials com aquest abans de començar la carrera i fins i tot creus que és necessari tenir interessos com tan concrets de temes que et mouen per estudiar periodisme? Jo crec que, o sigui, no sé si quan era més petita, és el que dèiem abans, li sabia posar nom a algunes coses perquè no tenia les paraules o el vocabulari, però considero que sempre he sigut una persona que ha tingut sensibilitats socials. I ara ho penso i dic, doncs, a cada edat o a cada generació, doncs, en l'àmbit o en la mesura que podia, però doncs penso, i jo era la típica que a l'hora del pati, doncs, mediava entre la gent, no, ara et toca a tu, que és lo just, però ara amb el temps pensant, no, dic, hòstia, és que jo sempre he intentat ser una persona justa. Però clar, en aquell moment, doncs, en l'àmbit que podia. Clar. Faig el que puc, saps, així. Doncs ara que sóc adulta, doncs, intento fer-ho amb el que puc, no? Amb els recursos que tinc, no? I llavors sí que penso que sempre he tingut sensibilitats socials i que sempre he intentat com tenir, o sigui, sempre he tingut com aquest sentiment reivindicatiu d'intentar crear un món just, de que tothom tingui les mateixes oportunitats. Això sí que penso que sempre ho he tingut, però potser abans no sabia explicar-ho o posar-li paraules, però aquest sentiment sí que des de petita sempre l'he tingut. I pel que després em preguntes la pregunta de si és important que els periodistes ho tinguin, jo personalment considero que sí. És una opinió, no? Al final, perquè és subjectiu, hi ha molts periodistes i molts pensen diferent, no? Però jo personalment sí, perquè penso que tenim un impacte social, no? Amb el que fem i el que diem, sobretot el que diem i com ho diem, no? Perquè al final, com a periodistes, estem creant realitats, no? I hi ha moltes persones que s'informen només amb un mitjà de comunicació o amb un periodista. Per tant, el que tu dius és una veritat absoluta per una persona. O sigui, no li treus d'allà ni per atràs. Llavors, si tu estàs creant realitats o estàs fent que les persones s'informin, tu ets una font d'informació per la societat, jo considero que has d'intentar ser el més objectiu possible, no? I sempre a l'hora de fer notícies, doncs per mi crec que els drets humans i de les persones estan per sobre de qualsevol interès, perquè això té conseqüències directes en molts col·lectius que pot ser, per exemple, el veu afrodescendents o com a dona musulmana, no? I per això jo penso que sí que és molt important, perquè té conseqüències i es veuen. O sigui, potser els periodistes que ho fan no, perquè no els afecta, però nosaltres des del col·lectiu sí que ho veiem, perquè clar, les persones ens veuen com tu ens estàs descrivint. I també té conseqüències per nosaltres directament, perquè si tu creixes amb una imatge que han creat de tu i tu penses que ets així o et veus així, tu també crees com un sentiment de jo no vull ser això que m'estan dient, o jo no sóc així. Llavors també això afecta molt, no, a la salut mental, no, dels afrodescendents, d'aquesta imatge, aquests estereotips que a vegades dius, joder, és que jo no sóc així, o jo no vull que em defineixin així perquè és que jo no soc. Llavors, doncs, sí que penso que és molt important perquè realment té un impacte social i també a la vida de moltes persones. Totalment. Penso que és important. No, i de fet que, ostres, això que dèiem dels interessos, no?, i de si és important, és que, clar, si no hi hagués periodistes que d'entrada personalment tenen interès per com es representen aquestes comunitats, per exemple, és que ja no es parlaria fora de l'actualitat de ha passat tal fet amb aquest col·lectiu, però
no aniríem més enllà, no obriríem debats, no passarien aquestes coses. Llavors, els interessos són importants. Creus que és millor ser un bon escriptor o un bon comunicador per estudiar periodisme? Jo crec que en l'actualitat has de ser bon tot. Sí, no? Total. Bon comunicador, bon escriptor, bon periodista. O sigui, jo crec que quantes més qualitats o més transversals siguis, millor. Però alhora també crec que segons el lloc de feina que tinguis. Si treballes en una redacció, doncs diries millor que siguis un bon escriptor. Si estàs en comunicació corporativa o màrqueting, doncs et diria que millor que siguis un bon comunicador. No obstant, crec que són dues coses que són compatibles. Sí. I que quan... I si saps fer les dues, doncs... Millor que millor. millor. Està clar. Total. I entrant una mica amb això, no? Habilitats que aprens a fer durant la carrera o que llavors et serviran, és veritat, no? Que a la carrera, des de primer curs, primer, segon, ja sortiu a gravar entrevistes a fora, us donen una càmera, un micròfon, us diuen ale, pa fora, a gravar. Això passa i què graveu exactament? Què feu? Ai, és molt guai. Sí. Ho recordo amb molt de carinyo, sí. A segona carrera, sobretot, ens donen la llibertat d'agafar les càmeres, els micros i de sortir al carrer, no? I de començar com a tenir aquest contacte amb el món professional i posar-nos en el paper del periodisme, del periodista. I llavors són moments molt guais. Jo recordo com amb molt de carinyo que fèiem grups i anàvem per la plaça i anàvem voltant per la ciutat fent preguntes a la gent. Que xulo. Temes que a nosaltres ens agradaven. I després creàvem com els primers reportatges, entrevistes. I llavors és guai. O sigui, jo crec que dels records que m'emporto més de la uni són de fer aquests treballs en grups, de sortir al carrer, de perdre vergonya les primeres vegades. Bé, és quan comences a agafar, no? Totes aquestes habilitats i a posar en pràctica, no? Perquè els temes els triàveu vosaltres, els dels reportatges, us donen aquesta llibertat de fer... Que xulo, això, la veritat. Els profes ens deien heu de fer un treball... Bueno, segons també l'assignatura. Clar. Alguns ens donaven la llibertat de poder fer un reportatge del que vulgueu i altres era, doncs, ens interessa perquè, com els nois sempre feien futbol. Sí, clar. Periodisme esportiu, clar. I llavors a vegades dèiem, vinga, va, anem a fer un altre tema, sortim una miqueta de l'esport, però en general teníem bastanta llibertat i era guai perquè era com les primeres vegades, no?, de posar-te davant d'un micròfon i intentar fer com, soc un corresponsal tal, no? Era la pell i era com adrenalina, era guai. Clar, de fet, segur que hi ha molts futurs alumnes de periodisme que els immola com tot aquest àmbit de la comunicació i que es plantegen estudiar periodisme, però igual els hi tira enrere el fet aquest de parlar en públic o de ficar-se davant d'una càmera o de, saps, o de que molta gent et pugui escoltar el que dius. Què els hi diries a aquesta gent? Jo crec que quanta més experiència i confiança agafes, també la vergonya va marxant. Jo crec que va de la mà. Quan tu tens més seguretat i saps que el que estàs fent està bé, doncs et dona com menys vergonya. I a vegades també és aprendre a dissimular la vergonya, perquè a vegades no la perds i ja és pràctica. Però també s'ha d'entendre que no tots els periodistes estan davant de càmera. No cal que estiguis en primer pla. Ser periodista i no tens per què ser periodista de tele o que fa stand-ups. Pot ser un periodista que fa redacció, que fa preguntes, o sigui que és un ofici que té com moltes potes. Clar. No? Llavors, si és només per això, que no et preocupis perquè pots fer altres coses. Total. Bueno, i de fet el que t'anàvem a demanar ara va una mica amb això, perquè és que és això, també els periodistes no tenen per què sempre treballar davant d'una càmera o davant d'un micròfon, però a més el que deies una miqueta abans, que no tampoc tenen per què treballar en un mitjà de comunicació tal com l'entenem, que és com aquesta idea de què fa un periodista, treballar en un mitjà de comunicació i explicar fets o explicar l'actualitat. Quines altres sortides laborals creus que té l'estudiant o el graduat de periodisme que potser no tenen a veure amb això? Jo, és una de les coses que sobretot vaig aprendre durant la carrera, és veure que els periodistes tenen com més àmbits d'actuació, més sortides laborals que el típic periodista, perquè jo vaig entrar amb la idea de tele, periodisme, reportatges, o sigui, d'ahir no em treia ningú, i ara estic treballant en una agència de comunicació, o sigui, res a veure. Per tant, jo penso que el periodisme és molt ampli i els estudiants poden estar tranquils. O sigui, si volen fer com l'ofici tradicional també hi és l'opció, però en aquest context social que estem hi ha com moltes més sortides, no? Que pot ser treballar en una agència de comunicació, pot ser treballar en un departament de comunicació d'una empresa, pots fer comunicació institucional, pots fer màrqueting, pots portar les xarxes de comunicació d'una persona com a freelance. O sigui,
que és un àmbit molt gran i cada vegada jo crec que va com creixent, no? Sobretot amb l'auge de les xarxes socials. Per tant, sí, jo crec que hi ha com moltes més sortides. També pot ser profe. Crec que a periodistes que fan de professors, també. Total. O sigui, que hi ha moltes més sortides que el típic periodista. Clar. 100%. De fet, tu ara deies, no?, tot aquest auge de les xarxes socials, TikTok... Creus que és possible fer un bon periodisme a través de xarxes socials? Clar, és que aquí... Total, Penso que és un periodisme diferent. Clar. Penso que amb un vídeo d'1 minut no pots fer un reportatge de profunditat i no pots donar notícies de manera lenta i com amb conclusions potser com molt profundes, però penso que és una eina que hem d'utilitzar i ens dona ens permet arribar a molt de públic i a molta gent i per tant crec que ho hem d'aprofitar i pot ser la porta d'entrada perquè aquest públic vagi a llegir un reportatge de profunditat, una cosa que ens interessi. Per tant, penso que si un periodista sap parlar a través del llenguatge de les xarxes socials i utilitzar bé, és una bona manera com d'arribar a la gent. Comunicar-te, però sí que és cert que no és el periodisme que esperem de... No, però tampoc penso que sigui negatiu. O sigui, penso que... És complementari, no?, una mica. Sí, que si trobes l'equilibri de com fer-ho servir, et pot ajudar. Sobretot perquè et dona l'opció aquesta que és el que volem els periodistes, no? Explicar coses i a quantes més persones millor, no? Clar. Doncs, i jo penso que sí, que ens pot ajudar. Molt bé. Molt bé. I un altre tema una mica que crec que és interessant també és el tema de com la necessitat dels periodistes per la societat, com la necessitat d'aquesta professió, perquè realment si algú no ens explica la realitat, perquè no només n'hi ha una, n'hi ha moltes, i a més, moltes estan passant en altres països, com no pots saber-ho tot si ningú t'ho explica, no? Què és per tu? O sigui, fins a quin punt per tu és necessari aquesta figura del periodisme? Com ho explicaries a algú que tot just potser comença a pensar que potser li interessa el periodisme, que com tu era una friqui de les notícies, però com ho explicaries? Jo penso que el periodisme és important, o sigui, és el que, enllaçat amb el que tu dius, són persones que ens encarreguem d'explicar, no?, el que està passant al món perquè arribi a altres persones. Per això penso que quants més periodistes i més diversos hi hagi, millor, perquè un fet es pot explicar des de moltes perspectives diferents, no? Llavors és important que el públic tingui quanta més informació més variada, millor, perquè cada persona esculli, no?, què vol pensar o com vol pensar. I penso que el periodisme i la llibertat de premsa, sobretot, és important per les democràcies, no? Perquè et dona dret a escollir, a pensar i et dona com, no?, ajuda, no?, en aquestes coses. La informació és poder, no? És poder, totalment, sí. És poder i aquest poder et crea realitats i enllaçat amb això de crear realitats, segons el que tu penses que és veritat, actues d'una manera o d'una altra. Per tant, si tu penses que una cosa és d'aquesta manera, tu la faràs d'aquesta manera. Per tant, jo penso que l'ofici del periodisme és important i sobretot impacta molt en les persones. Totalment. Clar, però llavors hi ha un altre tema, no?, que també s'ha posat com molt sobre la taula i que de fet va molt en relació amb tot el que hem anat explicant, no?, que estem en un context molt canviant, no?, i la comunicació s'ha hagut d'adaptar, han sortit moltíssims comunicadors també degut a les xarxes socials. Llavors aquí ha sortit un tema que és el de les fake news, no? En una societat on hi ha una sobreinformació i que estàs constantment rebent inputs, no?, de diferents comunicadors, de diferents plataformes, com ho veus, això de les fake news? És un tema. És un tema. És un temón. És molt complicat, però penso que no hem de dir abandonem perquè hi ha com moltes fake news. O sigui, jo crec que s'ha de combatre perquè si no, o sigui, no pot ser. I jo penso que la millor manera de combatre les fake news és fer com contrarrelats o relats alternatius. És com l'única alternativa, perquè aquestes fake news és el que dèiem abans, té com molts impactes, no?, negatius en la societat i per tant la millor manera és contrarrestar aquestes fake news, demostrar que són mentides sobretot, amb arguments i dades i crear relats alternatius que hi ha molts. I aquests relats alternatius es creen canviant el centre, no? El relat, perquè sempre
potser els protagonistes són els mateixos. Doncs si canviem aquests relats, doncs també podem, no?, com contrarrestar aquestes fake news, però jo personalment soc partidària de rebatre. No de dir, bueno, és igual, no sé què, que cadascú faci el que vulgui. No. Jo penso que hi ha límits. Sí, no? Personalment. Bueno, és que és important perquè al final ha creat com una mica mala imatge, no?, del periodisme d'aquestes fake news, i m'agrada aquesta resposta que diguis no, anem a combatre tot això perquè és molt important, és el que te dius, no?, que té com aquest impacte amb les persones i s'ha d'anar molt en compte i, bueno, m'agrada molt aquesta resposta que has fet, sí. Bueno, és que és molt fàcil dir que els periodistes són uns mentiders Sí, clar. en general, És com, però perquè potser tu t'has xupat una de fake news al·lucinant clar, per un cantó, o potser el que deies tu, que potser hi ha persones que no estan buscant relats alternatius o que potser pot ser que no els trobin, i que si sempre consumeixes el mateix tipus de comunicació o de periodisme, potser et penses que, clar, no expliquen mai a l'altre cantó de la història. Bueno, potser no l'estàs buscant. Clar. I potser no és tot mentida. És que és això. És que hi ha persones que només s'informen amb un mitjà. I quan escolten alguna cosa que se surt del que habitualment han llegit és com, això és mentida, perquè clar, s'han creat una veritat absoluta. Per això penso que el que diem i com ho diem és molt important, perquè persones que això és com, a muerte és l'única veritat que existeix. I quan... Sí, sí. Per tant, és molt important. Sí. Molt bé, doncs anem ja tancant l'entrevista. Només em volíem preguntar quin consell donaries a una persona que està pensant en estudiar periodisme o que és una de les carreres que té al cap? Doncs quina és aquesta empenteta que li falta per acabar-se de decidir? Val. Jo, segons els dubtes que... O sigui, per què està dubtant, però si és una persona que li agrada llegir, escriure, explicar notícies, és una persona curiosa, jo crec que és la seva carrera. El periodisme és molt vocacional, sincerament, i penso que si tens aquesta cosa dins, t'agradarà. També si ets una persona que t'agrada anar aprenent durant el dia a dia, perquè els periodistes és com que saps de tot però no sé de res, o sigui, saps una miqueta de tot però no t'acabes d'especialitzar, jo crec que també és la teva carrera. Si en el dia de demà t'imagines treballant en un lloc on cada dia aprens coses o llegeixes coses diferents o coneixes a nova gent, t'agrada explicar històries, jo crec que no te penediràs si esculls aquesta carrera. Molt bé. També diries fins i tot si ets una persona que t'agraden les xarxes socials, t'agrada parlar davant de públic, com ets una persona també oberta, igual seria... Sí. Penso que les persones que estan dubtant no s'han de quedar només amb la imatge de l'antic ofici, perquè el periodisme ha canviat molt i ara pots ser periodista i treballar com a comunicador, treballar a l'àrea de màrqueting, fer campanyes de publicitat. Per tant, si t'agrada el món de la comunicació en general, jo crec que fent periodisme te'n surts. Molt bé. Molt bé. Sí. Doncs res, moltíssimes gràcies per tot el que has compartit avui a l'habitació amb nosaltres. Molt interessant, la veritat. Molt guai. Superinteressant. Crec que ets un superexemple de periodisme i que vius la professió així. Sí, total. Genial. Doncs això està tot per avui. Si voleu estar al dia de totes les novetats dels nous capítols, els nous temes que anem tocant, ens podeu seguir a @l'habitació_podcast, a Instagram i a TikTok. I gràcies per escoltar-nos. Ens veiem a la pròxima. Fins la propera. Adéu. Gràcies.